El 23 de desembre, vine al Cinema Foment a gaudir d'una excepcional sessió de cinema amateur mataroní, on gaudiràs de la projecció de 4 curtmetratges fets a casa. Un acte de recollida d'aliments per la Fundació Sant Joaquim. Preu de l'entrada, 1 quilo d'aliments per assistent. Mataró Retro, per un Nadal solidari. 30 anys, Dark Films i Rider Movies, grup de cinema amateur del Foment mataroní.